Bueno, us deixo sordos per a començar. Bona tarda del Tebre, com esteu? Vinga, va, aquí l'ànimo. Esteu nerviosos? Me penso que n'hi ha tres que ho estan un tall. Sabeu on veniu o no? Veniu a la competició de l'any. Això és aquí tot l'exèrcit dels influencers del territori. Tres creadors de contingut ben diferents s'enfrontaran a veure qui menja més. I per fer-ho hem anat a Deltebre a la fira gastronòmica més grossa de les Terres de l'Ebre. Mescla. Presentats i servits per l'extravagant Marlo Lailo, els nostres concursants s'enfrontaran a veure qui menja més tapes. Qui aguanta més, guanya. Primer concursant vos sonarà. Vaig a mirar la xuleta perquè m'han passat fa un moment el pes i els quilos i a veure, no tinc tanta retenció tampoc. Vinga, va. Primer participant d'avui. Fa una altureta de 1,73 i 71 quilos. Tenim Berti! Som-hi! 1,81 d'altura. 89 quilos de pes procedente de l'aldea. MP! d'altura, 163 quilos. Teniu aquí del Tebre a l'home més fort d'Espanya. Un fort aplaudiment per a Strong Ferrer. Estic a l'expectativa, perquè tots estos influencers, que a veure si els podem fer mitjar les 40 tapes, ho fan ràpid i a més ho fan en tota la mescla possible, això serà per a marcar història, marcar història. 3, 2, 1, arranca! Què tenim aquí? Què vos esteu menjant aquí? Joan? Pues això està molt bo, és com una tomata, crec que és tocino, així cruixent, molt bo. Tocinet cruixent, Josep? Estic veient un callo per aquí. M'encanta, ai, quin asco! A mi no m'agraden els callos, però sí, és a dir, he començat a menjar com si no fossin callos, m'entens? Per tant, puc arribar a tornar. Ai, estic patint. És que m'agafen por ser a mi. Una mica de pa, no n'hi ha per aquí? Una mica de pa per sucar, per favor. Les dos primeres com han entrat? Fàcil, està bé. Suavetes. Berti? Se manua. Aigua! Que corriga l'aigua per a este xic. Berti, tens gana? Ja has pirat. Jo vaig a picar algo també. Mira. Així no em caldrà sopar. No tindrà calor, ja. És més fàcil menjar si està bo. Puc repetir de canyuts? Pots repetir de canyuts, sí, claro. Vols que t'exprimisqui la llima també, Josep? Vinga, va. Ja no. M'haig de fotre un canyut jo també, que m'apeteix. Vinga, va, m'agrada... Una mica... És que no soc massa de marisquet. Ets de Tortosa. Abandona o no? No! Joan, hasta el meridià. M'espero. Vinga, que aguanta l'aplaudiment. Berti, després de la paella, no? No pot ni parlar, Berti, ja. Es vull que li digues algo a tu net per animar-lo, perquè ara trobo que està patint una miqueta. Sí, una miqueta. Albert, No parlo de filles. preneu bé paciència, fill meu, o sigui, aquí la torre. la família d'MP té supporters per aquí. Ai, és a la mama. Vinga, va, anem a parlar amb la mama. Què li diem a Josep per animar-lo? Bueno, que él es lo 100% en todo, ya lo saben todo. Y ánimo que se concentró, ¿eh? Berti se'n va anar a la salxitxa a la servilleta. Ai, no, bueno. I pensa que ell molt veu, saps?
Esta es la imagen ampliada para ver cómo llega, si llega a tocarle. A ver, ¿de qué manera? Balón. Balón. Y el otro estira. 2 hours later. Trees of green. I see them bloom for me and you, and I think to myself, what a wonderful world. Está pasando. Venga, Berti! Va, que avui jugues a casa. Te plantaries? Abans m'empadrono una tortosa. Me toca anar al registre civil Ai, no! a empadronar-me com a tortosí perquè me rendixo. Quedan 2 participantes. No, no, no. Ser truita i baldana és potser la cosa que farda més del món. Les 20 i pico que t'has fotut abans no fa. Ha sigut un partit bastant complicat, sempre competir contra l'Erli, competir contra l'MP. Coses que et pots esperar perquè ells aprofiten molt l'estratègia, es perdi. Sí, una mica mago i va desaparèixer el 0 que no es compte, però finalment hem pogut guanyar. I no res, espero que el pròxim partit sigui ajudar, que se'n doni bé, i seguir competint així al màxim nivell. He competit bé amb 2 persones que pesen i tenen més altura que jo, però el que hem acabat de rematar ha sigut la llioli de les pataques braves que m'ha matat. Jo m'he vist molt bé en aquest reportatge, què vos he de dir? No, i els 3 xiquets estos que han vingut, que ara comencen. També els he vist molt bé. Donava menys per nens, però de fàbula. Que he de dir jo que m'he menjat un canyut i de poc poso davant de mig del Tebre, gent de rexupete ho han fet això. Ale!